El Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de la Catalunya Central, amb seu a Manresa, ha renovat la seva junta de govern, que durant els propers 4 anys estarà encapçalada per l'enginyer Jordi Valiente. Valiente ocupava fins ara el càrrec de vicedegà i pren el relleu d'Àngel Vilarassau, que ha encapçalat l'entitat durant els darrers 8 anys. En presentar-se només una candidatura, no ha calgut celebrar eleccions. Nascut l'any 75, Jordi Valiente Prat és enginyer tècnic industrial i màster en gestió del risc. És col·legiat al CETIM des del 99 i des del 2014 ha estat membre de les diferents juntes de govern. Valiente és gerent de l'empresa d'enginyeria E-Projecta. La candidatura de Jordi Valiente es presenta com a continuista amb la tasca portada a terme en els darrers anys, però amb la voluntat d'adequar-la a la situació actual. Bé, els objectius principals és mantenir una mica la línia que ha portat fins ara el col·legi, que pensem que ha sigut una bona feina, i ara els meus antecedors, els degans del col·legi dels últims anys, i una mica és seguir amb la mateixa línia, potenciant la professió, defensant-la, intentant cobrir les necessitats que tenen els nostres col·legiats i defensar i tirar endavant el CETIM perquè segueixi sent una entitat representativa a Catalunya Central. La seva línia de treball girarà al voltant de 3 eixos, professió, col·legiats i col·legi, i té com a principal objectiu defensar i oferir serveis a aquest col·lectiu de professionals, integrat per més de 1.200 persones de totes les comarques de la Catalunya Central. Dintre la línia continuista que ens hem marcat, estem intentant impulsar 2 eixos. El primer seria adaptar les necessitats tecnològiques que canvien dia a dia en aquest món que tenim, i en segona, intentar potenciar, incentivar o motivar el sector dels infants que se sentin atreguts per les carreres tècniques i el segment de les noies, que venim tradicionalment de ser una... Les tecnologies, els últims anys, la representació de les dones és inferior i volem potenciar això. Volem intentar despertar i donar a conèixer la nostra professió per comptar amb més una paritat dintre el nostre. Un altre dels objectius de la nova junta serà intensificar les converses amb la UPC per tal de recuperar el grau en electricitat a l'Escola de Manresa.